que es diferencia sempre del teatre tradicional. Bueno, realment, el teatre tradicional t'has de prendre un guió, t'has de ficar dins el personatge, has d'estudiar aquell personatge, i en Simpro realment no tens ni un paper ni un personatge i te'l crees en 12 segons. És a dir, quan has de dir, he de fer de persona major, doncs en 12 segons t'has de crear la vida d'aquella persona per sortir tot d'una. Jo crec que és la gran diferència. Sí, jo crec que hi ha una qualitat en què pots arribar quan t'has preparat tot un text, t'has preparat tota la parla, no hi ha cap errada, tots els personatges són supercomplets i sempre, pues, clar, nosaltres, el Manco, sí que procuram tenir una qualitat mitjana, tot i que sempre ve condicionada amb el fracàs. No? Per això, encara que puguis fer una improvisació molt dramàtica, sempre té aquest punt tragicòmic on la gent riurà, indubtablement. Sí, a més és això el que diem, a Simpro se cerca riure. És a dir, pots fer un impro de pena, però se cerca riure. En el final se cerca riure i en el teatre tradicional pues, a vegades tenen aquells grans drames que a mi m'encanten i que no me deixen fer a l'impro, perquè sempre van a ser real. Però la gran diferència és això, suposo. Després va per formats, també és improvisació, i després hi ha una improvisació que juguen amb un format i improvisen amb una qualitat determinada. Després hi ha improvisadores que improvisen amb una base musical, unes que improvisen amb imatges de fons, o juguen com si fossin o jugadors de boxa, o com si fossin artistes de cine, o fan matxs d'improvisació, no? I tenen com també els seus propis jocs. Sí, jo crec que és més extensa, no? Sí, però que és teatre tradicional. Siguiente pregunta.